Hola, soc Ana Barceló, tinc 21 anys i estudio periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. M'agrada l'art, la cultura i el cinema en català. Em dic José Luis Cano, estic estudiant tercer de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona i considero que el doblatge en català i en castellà té molta més emoció que el doblatge en versió original. Hola, soc l'Anna Alsina, estudiant de tercer periodisme de la Universitat Autònoma de Barcelona. M'agrada el cinema per la forma d'explicar històries que m'agrada escoltar en català. Benvinguts, em dic Clara Soteres i estudio tercer de periodisme a la Universitat Autònoma i cinquè curs de grau professional de piano. Treballo a Ràdio Cabrera de Mar i en aquest reportatge aprendrem una mica més sobre el doblatge en català. Hola, sóc en Roger Torres. Sóc estudiant de tercer de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. També treballo a l'informatiu de Ràdio Cabrera de Mar. Les meves grans aficions, el cinema en català, aprendre, descobrir coses noves i compartir-ho amb els amics.